Joan Salvat per Passeig. Dijous es presentava al públic la nova temporada de tardor del Teatre Auditori de Cardedeu, una temporada amb espectacles de diferents disciplines, amb 8 espectacles de música i 7 de teatre, així com també un de circ amb la companyia Pepa Plana o un recital-concert en commemoració de l'any Estellers. La temporada està marcada també per al suport a la creació d'entitats i professionals del municipi, amb jazz de xoc, el Sona, les quartes jornades de circ i teatre o els Pastorets. Enguany el teatre celebra 20 anys i es farà alguna remodelació a l'edifici, que es podrà veure al tornar de vacances. És un any una mica especial perquè hem volgut també fer una mica més de difusió, de poder donar suport a tota aquesta programació cultural que té Cardedeu i que, a més, tenim tantes persones que es dediquen a la cultura aquí a Cardedeu, i aleshores hem augmentat una miqueta la nostra activitat en comunicació. Va sortir la nova web de cultura per Sant Jordi, ara aquest estiu sortirà una nova web dedicada al Teatre Auditori, amb això també de la celebració dels 20 anys, que és una de les coses, una de les propostes, és la nova web que tindrem. L'acte de presentació va estar marcat per l'any Estellers, Pepa Seit i Guimarà, i és que l'actor Xavier Ripoll i el músic Marc Maestro van encetar l'acte amb un recital poètico-musical dels tres poetes.